Primer, accedim a l'Outlook de l'Android i premem el seu menú. Aleshores, a la part esquerra, premem a Afegir un compte. Un cop ens demani les credencials, afegim la direcció del nostre correu.cat. Aleshores, premem a Continuar i afegim les credencials restants. Hem de revisar que el servidor sigui mx01.coremailservice.net. També afegim com a domini i com a direcció de correu electrònic el nostre correu.cat, amb la seva contrasenya respectiva i una breu descripció, per exemple, compte.cat. Un cop afegides les credencials, premem a Fet i ja estaria. Esperem a que carreguin els correus i podem comprovar que el correu.cat s'ha configurat correctament prement un altre cop el menú d'Outlook.